Molt benvinguts al Círcul de Reus. Avui, per motius que ja us podeu imaginar, em sento com molt honorada de presentar aquesta taula. De fet, jo no la presento, la taula, ni l'acte, la presentarà el regidor Bages. Però de totes maneres estic molt honorada de poder comptar dalt d'aquesta taula el Tomàs Barberà i l'Andreu Pujol. El Tomàs Barberà per raons òbvies, i l'Andreu Pujol i el Tomàs Barberà, tots dos, perquè són socis de la casa, i n'estic segura que des d'aquestes parets es devia parlar molt de com començava l'escola d'aviació CESDA. Jo recordo que llavors jo devia tindre 30 i escaig anys, quan a les taules del diumenge, que et reuneixes amb la família, sortia el tema, i jo llavors tenia una amiga, encara la tinc, però clar, la tinc lluny, que era filla d'un... ara, jo igual no ho dic bé, d'un tinent coronel o alguna cosa així, de l'aviació, del camp d'aviació. I li vaig dir, ara aquí al meu tiet estan treballant per posar una escola de pilots. I em va dir, anda, imposible, imposible. Solo hay, me penso que em va dir, una Saragossa o alguna cosa així. No van a dar permiso. Jo dic, doncs mira que estan engrescats. Doncs bueno, sí que van donar permís, perquè tot allò que es proposaven quan s'ajuntaven el Tomàs i l'Andreu al final donava sempre el seu fruit. Així que moltes gràcies per haver tingut la idea, moltes gràcies per haver treballat la idea del CESDA i moltes gràcies per estar avui aquí. I ara passo la paraula al regidor Bages. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies. Fa molt de goig veure aquesta sala tan emblemàtica de la Societat El Círcul, de la ciutat de Reus, plena a vessar, per escoltar una història, el títol és del Tomàs, una utopia que ha esdevingut una història d'èxit per la ciutat de Reus. Però abans em permeteu fer un parèntesi, perquè aquest és el primer acte que fem al Círcul d'ençà el concert solidari que es va realitzar divendres passat a l'Auditori Antoni Gaudí de Fira Reus. Molts sabeu perfectament, de fet molts hi éreu, però molts sabeu perfectament les circumstàncies que van motivar el perquè aquell concert que s'havia de fer al Teatre Fortuny s'acabés fent a la Fira. I ho comentàvem abans de començar amb la presidenta, també amb l'Immamís, amb gent del Círcul, amb el Joaquim Brufau, que el vaig veure fent d'acomodador, un dels privilegis, una de les coses sorprenents, qui ho havia de dir, un savi del món de Reus fent d'acomodador, però que diu molt també d'aquesta capacitat de la gent del Círcul de moure's i de motivar-se davant de les adversitats. Us he de dir, i aquells que hi vau ser ho sabeu perfectament, que el que es va viure divendres va ser una de les nits més màgiques de la història del món de Reus, però sobretot, possiblement la nit més bonica de la història de Fira Reus. I no ho dic jo, sinó que ho diuen tots els tècnics i les tècniques que van tenir la sort de treballar en aquest operatiu, on es van sumar una sèrie de circumstàncies realment insòlites, on realment va acompanyar molt també el grup de música, amb molta gent de la ciutat, i evidentment el destinatari, el taller Baixcamp, que va acabar de rodonir aquest cercle virtuós del que us deia, va ser una nit màgica. Amb la gent de Fira Reus jo demanaria també que sortigués el Màrio Besora, com a representant de la cambra i també vinculat a la Fira. Volem tenir un detall amb la gent del Círcul, amb la seva presidenta, per recordar el que va ser aquella nit realment memorable, i diu així: a la Societat El Círcul, per fer de l'Auditori Antoni Gaudí un espai de solidaritat i música en benefici del taller Baixcamp la nit del 13 de febrer de 2026, on la solidaritat ressona, la ciutat es fa més gran. Moltes gràcies. Però jo ho vaig dir el dia del concert. El suport que vam tindre per part de la Fira Reus i de Redesa, tot això va ser un suport incondicional. El mèrit compartit. Molt bé. Tanco parèntesi i obrim pròpiament aquesta sessió que organitzem des del CESDA, des del Centre d'Estudis Superior de l'Aviació, amb la implicació de l'Ajuntament de Reus, de la Generalitat, de l'Aeroclub, que ens acompanya també el seu president, l'Enric Morralla. En definitiva, abans ho deia, una història d'èxit que va començar gairebé com un somni, com una utopia. Jo recordo de la meva època a la cambra el Joan Josep Cerdà, el secretari general de la cambra, el cel sigui, que molts recordareu, sempre amb un punt d'humor, que explicava amb molta gràcia
que el dia que va venir el Tomàs Barberà a explicar amb ell mateix i el president d'aleshores, el Francesc Cabré, aquest projecte, tan bon punt va marxar de les instal·lacions de la cambra, al carrer Boule, al tancar la porta, tant el Juanjo com el Paco Cabré van dir definitivament el Tomàs Barberà s'ha xiflat. Perquè això és impossible, i penso ara que veig el Gerard Gort allà al darrere, una mica amb l'espatec del Josep Maria Gort, aquella sensació de dir, bueno, a Reus fem coses insòlites, diferents, úniques, ens atrevim en qualsevol cosa. Però allò que en dèiem, i a més ho deien sobretot els qui no s'ho creien, la Universitat de l'Aire, i al final va ser realitat, el que demostra que Reus, gairebé en aquest sentit, és la ciutat dels prodigis. Aquest cicle el comencem avui, la voluntat era que el CESDA impactés en totes les realitats ciutadanes, on la majoria de realitats ciutadanes. Farem xerrades amb periodicitat mensual. Cada mes, el proper mes, ens trobarem amb el Miquel Pujals, que avui ens acompanya, que és un pilot que ha solcat el món des de Reus i per tant ens agradarà molt conèixer la seva experiència, col·laborador gairebé vitalici del CESDA, i li hem d'agrair al Miquel. Serem els Amics de Reus. El mes d'abril serem a la Fundació Redis, amb alumnes del CESDA. Heu de pensar que del CESDA han sortit més de 800 pilots, i molts de Reus, i voldrem retrobar-los en una taula rodona a la Fundació Redis. I concretament, el mes de maig, tancarem aquest cicle abans de la gran festa final que farem el mes de juny. La gent del CESDA, que són meravellosos i meravelloses, en preparen una de grossa el dia 5 de juny, però com us deia, a l'abril farem una xerrada amb la directora de tota la vida del CESDA, la Cristina Casamitjana, i també ens agradarà escoltar una mica la valoració de l'alcalde d'aleshores, el Lluís Miquel Pérez. Sense més preàmbuls, molt content que hi hagi el Tomàs Barberà, per mi i per molts, un autèntic referent, un mestre, una persona inspiradora, l'Andreu Pujol, a qui li devem tantes coses, també de la Facultat de Medicina, i el Quico Domènech, que per mi sempre ha estat un mestre a la ràdio, però el tenim aquí perquè el Tomàs em va dir, per moderar aquesta taula rodona, vull un periodista una mica grandet. Bé, el Quico ja en comença a tenir algun any, tot i que té aquesta cara de crio, que dius, no pot ser, però aviat serà avi, a més. Molt bé. Doncs, sisplau, quan vulgueu podeu començar amb moltes ganes d'escoltar aquesta història d'èxit, la gènesi del CESDA. Molt bé. Moltes gràcies. Hem plantejat l'acte com una entrevista i els faré una entrevista a ells dos, que podran dir, tindran marge per dir el que els sembli. En tot cas, ja s'ha dit, això és el primer d'una sèrie d'actes, de jornades per celebrar els 25 anys de l'entrada en funcionament d'aquest CESDA, Centre d'Estudis Superiors de l'Aviació, l'Escola de Pilots, adscrita a la Universitat Rovira i Virgili, que de bon inici, com recordava el Josep Bages, se la coneixia com a Universitat de l'Aire. És una història interessant, d'aquelles que s'acaben bé, i s'acaben bé en bona part per la tossuderia d'alguns que, a més de treballar molt, van haver de vèncer l'escepticisme de molts a base de trucar a les portes de molts despatxos que no sempre s'obrien amb excessiu entusiasme. El projecte en el seu inici, com deia, es coneixia com la Universitat de l'Aire, i faré una mica de cronologia per situar-nos en el context de la història. El 1996 es fan els primers contactes, d'això fa 30 anys. Hi ha l'anècdota, no sé si l'explicaran ells, que tot neix d'un casament en el que hi havia convidats un matrimoni de Reus que coincideixen a la taula amb un altre matrimoni, un membre dels quals era pilot d'aviació. I el pilot d'aviació els diu, és que voldríem fer una escola, no sé què, una universitat de l'aire i tal. A Reus tenim aeroport, ostres, i tal. A partir d'aquí s'estableixen els contactes i el mes de març del 96 es produeix la primera reunió entre l'Associació Espanyola de Pilots i l'Ajuntament. Per part de l'Ajuntament en aquesta reunió hi participen l'alcalde Balló, el Tomàs Barberà i l'Andreu Pujol. Expliquen el projecte que s'ha d'explicar, que és que volen crear una universitat de l'aire, que vol dir dotar de rang universitari la formació, els estudis de pilot d'aviació comercial, i a la vegada hi ha un projecte paral·lel que van bastant de la mà. Volen crear un col·legi professional de pilots, fins al que hi havia aleshores era l'Associació Espanyola de Pilots d'Aviació. I els diuen que Reus ho té tot. Té aeroport, és ciutat universitària, està ben comunicada i té gent tossuda prou tossuda com per vèncer tots els obstacles que calgui. Context polític important.
estem parlant de l'any 96, s'acaba de signar un acord de govern entre el PSC de Josep Abelló i Convergència i Unió del Tomàs Barberà. Per tant, és la primera experiència d'allò que en dèiem la sociovergència a la ciutat de Reus. Aquest era el context polític i el context, diguéssim, professional de l'aviació és que ni a Espanya ni a Europa, això és molt important, hi havia estudis de pilot amb rang universitari. Per tant, seré pioner. L'Ajuntament es mobilitza, s'aconsegueix implicar la Universitat Rovira i Virgili, la Generalitat, s'ha de dir també que el comissionat d'universitats de l'època era Josep Laporte, reusenc. 1997, fixeu-vos que estem parlant del 96, el 1997, és a dir, gairebé un any després, es constitueix la Fundació Indalecio Rego, de la qual d'entrada en són patrons l'Ajuntament i l'Associació Espanyola de Pilots. Després s'ampliaria, ja hi arribarem. Es constitueix a Reus, el notari a Reus, i més tard es presenta a Madrid amb un acte que es fa a l'Hotel Ritz de Madrid amb la presència del ministre del RAM d'aleshores, que era l'Ària Salgado, que es compromet a ajudar. Per tant, a poc es van obrint portes. També es presenta aquell mateix any el projecte al president de la Generalitat, Jordi Pujol, i aquell mateix any, el 97, ja s'assigna el conveni amb l'Aeroclub de Reus. O sigui, la cosa bastant accelerada d'entrada. 98, un membre de l'Associació de Pilots ja s'instal·la a Reus per treballar, se li cedeix un despatx de Redesa, es vehiculen tots els tràmits, s'ha de fer un pla d'estudi, s'ha de signar l'acord amb la Universitat Rovira i Virgili per l'inscripció del centre. Eren temps de molts projectes nous, Redesa n'era un, l'Escola de Pilots n'era un altre, Canal Reus, que estava justament a l'edifici de Redesa, era un altre. Per tant, estem parlant de l'any 98, que és un any que passen moltes coses a la ciutat. 99, se cedeixen aules de l'Escola d'Art de la Diputació a la Boca de la Mina per iniciar contactes amb familiars i alumnes perquè hi ha un cert, no sé si dir nerviosisme, per veure, això va o no va, funciona o no funciona, la canalla que tenia vocació d'estudiar això no sabien si es podien apuntar encara, en fi, crisi de naixement o de creixement. Hi ha moments d'incertesa pel tema del finançament. Entra a la Fundació una societat privada, d'AERN, que servirà d'eina per l'adquisició dels avions, simuladors i tot el material necessari per dur a terme l'activitat. Ara a la Fundació ja la formen l'Ajuntament, la Generalitat, per tant s'integra la Generalitat, el Col·legi de Pilots que ja substitueix l'Associació de Pilots, el col·legi ja està constituït, la Fundació hi entra a formar part també la Universitat Rovira i Virgili i l'Aeroclub de Reus. Per tant, es va tancant el cercle de tots els actors que acabaran dirigint l'activitat fins avui. Març del 2000 es considera, resol el tema del finançament i es fa l'operació de compra dels terrenys al costat de l'aeroport, allà on són ara, per fer-hi l'escola, al costat del Pi de Bofarull. 2001, s'utilitza com a seu provisional l'edifici de la Fundació Sant Joan, residència universitària, com sabeu, que disposa d'aules i, per tant, comença el curs 1 d'octubre del 2001. Farà, per tant, 25 anys. Aquest és l'aniversari que es commemora aquest 2026. 2002 arriben les primeres avionetes, les pràctiques de pilots, no sé si ha canviat el pla d'estudis, però es comencen a fer a partir de segon curs, per tant, quan ja hi ha segon curs arriben les primeres avionetes. 2003, obres allà al Pi de Bofarull, s'acaben, s'inaugura el centre amb la presència de Jordi Pujol i l'alcalde Pérez i aleshores es compta amb 9 alumnes presencials i 80 de no presencials, és a dir, que estudien online. Estem parlant de fa 25 anys, per tant, la cosa era molt innovadora. El 2004 la flota ja arriba a 7 avions i el 2004 surt la primera promoció del CESDA i s'ha de dir que això suposo ja s'anirà explicant a les xerrades que vindran, que és que els nivells d'ocupació dels graduats és molt alt. Em van dir que superaven el 70%, no sé si s'ha de dir una xifra més alta, però que en tot cas, des del punt de vista tècnic professional, el Centre Superior d'Estudis de l'Aviació
és una història d'èxit. I com heu sentit d'aquesta cronologia, perdoneu que m'hagi allargat, el Tomàs Barberà i l'Andreu Pujol, que m'acompanyen, són dos personatges clau que són els que inicien, de fet, aquesta història. No sols, ells ja diran més noms, però sí que des de l'òptica de Reus són els que inicien aquesta història. I clar, hi ha una primera pregunta que els vull fer. Parlava jo d'escepticisme. Per què us embarqueu en aquest projecte? Per què dieu que sí quan us l'expliquen? Mas. Bona nit a tothom. Gràcies al Círcul i gràcies a l'Ajuntament de Reus per convidar-nos en aquest acte. La pregunta del Quico, i mentre ell parlava m'ha permès visualitzar a la sala persones molt lligades al projecte i algunes que feia molts anys que no els havia vist, han passat 30 anys des que vam començar. Gràcies per estar aquí. Amb alguns m'hauríeu sentit a dir, a l'Ajuntament fins i tot, que les 4 lletres de Reus per a mi eren la R de responsabilitat, la E d'emprenedoria, la U d'utopia i la S de seny. I que sense la U d'utopia Reus es converteix en res. Dic això perquè a Reus sempre hem tingut unes necessitats que la societat civil ha hagut de suplir perquè moltes vegades no hi ha hagut els ajuts suficients per tirar endavant per part de les administracions. I el fet d'estar a l'Ajuntament de Reus, tant l'Andreu com jo, el doctor Pujol com jo, ens va propiciar que es posessin en contacte amb nosaltres per començar aquest projecte. I va néixer tot, i és quasi una pel·lícula d'Anjòlit, amb una trucada telefònica de 2 amics que tinc aquí al davant, del Mercè Botiller i el Joan Prieto, que em van avisar que havien estat en aquest casament, havien parlat amb el pilot i per recordar que avui no pot estar amb nosaltres el Joan Mateu, el que va ser president de la Fundació, el Joan Manel Pérez del Matell, perquè va morir fa uns quants anys ja. Continua. La U d'utopia. Andreu Pujol, però, clar, us diuen això i l'empresa s'endevina com a molt difícil i complicada. Com vau definir l'estratègia per tirar-ho endavant? Hola, bona nit. Doncs m'afegeixo el que ha dit el Tomàs i no repetiré i aniré ja directe a explicar com van ser els primers passos d'aquest part, un part difícil, però que la via era clara, doncs calia pujar el recent nascut en les circumstàncies més favorables. Llavors, de la Universitat de l'Aire i de l'Espai, que era el motiu inicial en les reunions, era difícilment viable. I ho dic des de l'experiència d'haver treballat a la universitat, d'haver estat vicepresident de la comissió gestora i després vicerector. I en aquest període vaig veure que es podia crear algun ensenyament universitari nou complint algunes condicions molt clares però ineludibles. Llavors, vist que políticament també les circumstàncies eren favorables i que el Tomàs passava a ser tinent d'alcalde i que hi havia, per tant, alguns recursos immediats disponibles, doncs vam afrontar la via que havia vist que funcionava, que era la de crear un centre escrit amb un pla d'estudis aprovat i amb uns locals propis que no fossin gravosos per a la universitat. Aquest projecte havia funcionat a Rovira i Virgili i vam seguir aquest protocol. Vam seguir, evidentment, després que tot el grup de Convergència i Unió i que tot el grup del Partit Socialista, que era la coalició de govern, s'hi posés d'acord. Més tard en el govern va entrar també Esquerra Republicana, que també va estirar del carro. Llavors, amb la idea aquesta de repetir el protocol, consulta immediata al doctor Laporta, el Josep Laporta, que era comissionat d'Universitats i Recerca,
I en una tarda passada a la Via Laietana, on hi havia el comissionat llavors, en aquella època, primer parlant amb el conseller, amb el Josep Laporte, escoltant la seva opinió, comprovant que ell ho veia viable, escoltant també els seus consells, doncs ja va ser una primera impressió positiva. Però a més, després ell em va passar al despatx del director, el doctor Bagés, al costat, que va indicar passos concrets, memòries, adscripció, pla d'estudis compatible amb els estatuts de la Rovira i Virgili, i ja vaig sortir d'allà al vespre, després de bastantes hores, però content, i tornant a Reus ja, cap aquí, cap a casa, amb una sèrie ja de confirmacions que allò que havíem suposat era viable, i a partir d'aquí doncs vam anar posant ja fil a l'agulla. Clar, mentre tot això passava, vosaltres sou conscients, que ho hem comentat alguna vegada, que hi havia fins i tot, deixeu-m'ho dir així, gent que se n'enfotia d'aquest projecte. Allò que dèiem de l'escepticisme, no? Com us en sortiu d'anar convencent a tothom? Perquè el mínim que us deien és que això eren idees de bombero. A veure, realment és veritat, fins i tot podem explicar alguna anècdota d'alguna persona rellevant. Els pares dels alumnes que volien inscriure's al primer curs van fer moltes pressions perquè volien que comencés, i els xiquets, els nois i les noies, volien ser pilots i per tant havien de començar els estudis a Reus perquè portar-los en altres llocs no era possible ni econòmicament ni humanament o socialment. Dic això perquè van demanar entrevistar-se un dia a la Fundació Redis, que hi feia una conferència el Xavier Trias i Vidal de Llobatera, el vicepresident de la Generalitat en aquells moments. Els pares van demanar de poder parlar amb ell perquè la Generalitat agilitzés els tràmits suficients per participar a la Fundació. I el Xavier Trias, que no en sabia res d'aquesta escola de pilots, ho sentia per primera vegada aquest concepte, els va dir, escolti'm, què em diuen? Això no es farà mai, no és possible. Però després els pares van continuar insistint i al final tots van formar part del primer curs. Però d'inconvenients molts. I s'ha de dir que per part dels pilots, que els que anaven al davant són els que van apostar fermament pel projecte, també tenien la resistència d'alguns pilots provinents sobretot de l'exèrcit i d'escoles que hi havia hagut a Salamanca i a Còrdova, que els semblava que no era correcte que els pilots espanyols es formessin a Catalunya i a Reus. Moltes recances que al final van ser vençudes, perquè el que volien se va complir. I una altra cosa important, el Col·legi Oficial de Pilots de l'Aviació Comercial va néixer a Reus gràcies a un diputat, ens en vam cuidar nosaltres també, però va ser un diputat de Reus, el Salvador Sedó Marçal, qui va presentar al Congrés la seva proposta i al final el Col·legi Oficial que existeix ara, que va substituir l'Associació Espanyola de Pilots, doncs se va poder aprovar al Parlament espanyol. Hi havia el tema del finançament i en el context d'escepticisme, clar, és el que explicaves de l'anècdota del Xavier Trias, que no en sabia res. Clar, us toca convèncer l'Ajuntament, la Generalitat, la Universitat Rovira i Virgili, l'Andreu, aquí sembla que això va ser bastant fàcil, però, clar, quants diners es necessitaven o quants necessitàveu recollir per poder tirar endavant? El projecte, ara farà riure una mica, el projecte estava xifrat en 1.000 milions de pessetes. De pessetes, ningú s'espanti. Això vol dir uns 6 milions d'euros, no? I esclar, no era fàcil, no els portàvem a la butxaca, l'Ajuntament no podia. Però vam aconseguir que l'Ajuntament aprovés la participació amb el 50%, quan era alcalde Lluís Miquel Pérez, i amb la condició que la Generalitat hi aportés l'altre 50%. Això no era gaire fàcil, anar a la Generalitat i demanar 500 milions de pessetes, com aquell que diu, dona'm
una miqueta que podem fer. Havíem de comprar els terrenys, havíem de fer els edificis i la part de vol no, que anava a càrrec de DAERM, l'empresa que va portar els avions i els simuladors de vol, però com que no se'n sortíem i era molt difícil, un dia vam anar amb el que va ser gerent de la Fundació, que tampoc és entre nosaltres ja, l'Emili Oriol, se'n vam anar al Departament de l'Explicació i Urbanisme de la Generalitat i els hi van demanar al gabinet jurídic de redactar el projecte de col·laboració. Però el dia abans jo havia anat a parlar amb el conseller de Finances, d'Economia de la Generalitat, l'Artur Mas, i li vaig dir, escolta'm, Artur, jo no em tornaré a presentar d'aquí 2 anys, però m'hauries de donar 500 milions de pessetes per acabar el projecte que portem entre mans. I la veritat és que l'Artur Mas va ser ràpid i em va autoritzar que l'endemà ja anés a la conselleria, parlés amb els juristes i que redactessin el projecte. Dic això perquè mentre parlaves he pogut donar un cop d'ull a la sala amb una mica de detall i he vist el que passava en aquella època. Això es va poder fer gràcies a que l'Ajuntament de Reus en aquells moments, els que els periodistes ens dèieu un oasi de l'Ajuntament, estaven ben avinguts els diversos grups municipals. I per això avui me fa molt goig veure aquí regidors d'Esquerra Republicana de l'època, regidors socialistes i regidors de Convergència també. Però és veritat que la unió que hi havia en aquells moments i la convivència que hi havia en aquells moments, pel que veig, no s'ha pogut repetir al llarg d'aquests anys, aquests 25 anys, però creieu-me que és la forma de... No és fàcil veure aquí el president de l'Aeroclub, el president de la Càmera de Comerç, la directora del centre, Cristina Josep Maria Atzarà, com a gerent, fa goig. I també l'Ernest Benach, que he vist per allà, que també era regidor llavors, l'expresident del Parlament. Gràcies per estar aquí. Clar, aquí estan començant a sortir noms i per preparar això van fer una reunió que la llista de noms de persones implicades amb les que ells van estar col·laborant és llarguíssima. Pilots, polítics, responsables d'administració... Va intervenir molta gent amb tot això, no, Andreu? Sí, d'àmbits molt diversos, com es diu per aquí. Va haver-hi tractes amb 4 ministeris de Madrid i amb consellers de la Generalitat, com ja s'està dient. Amb tot això, potser val la pena recordar els 3 primers noms, que Joan Manuel Pérez Aumatell, el primer, i que després va ser absolutament decisiu, Carlos Romero, amb el qual encara tenim alguna relació ja més personal que altra cosa, i Òscar Molina. Aquests 3 són els que van venir a seure amb el Tomàs, l'alcalde Pérez i jo mateix, i allí va sortir la primera reunió que va ser positiva i productiva. Més endavant hi van haver uns quants sotracs. Cal dir que aquesta reunió que ja s'ha anomenat de l'Escola d'Art de la Diputació va ser possible gràcies al Pere Llaurador, regidor ja mort, que tampoc està amb nosaltres, i allà a l'Escola d'Art, a prop de la boca de la mina, la Diputació ens deixava les aules per temps indefinit. És a dir, s'hauria pogut començar allà i, de fet, el dia que hi va haver la reunió amb alumnes i pares d'alumnes és el que la gent estaven esperant. Quan s'engega això? Estava la sala plena i l'Uriel i el Joan Manuel Pérez Aumatell van dirigir la paraula i els hi van haver de tirar una miqueta de dutxa de fred al damunt, en el sentit de dir sí que això anirà endavant, però avui per avui entre l'Ajuntament i la Generalitat encara no hi ha una aportació material per poder pagar els sous dels professors. I el dia que això sigui, doncs sí que es començarà. Entre l'Ajuntament i la Generalitat, els uns pels altres, esperant que es donés el pas en ferm a la disponibilitat
de recursos, aquell dia no es va poder engegar, però sí es va poder comprovar la gran voluntat que hi havia per part dels més joves i dels no tan joves de tirar endavant. Però el fet és que va caldre esperar 1 any i mig llarg fins que l'Ajuntament de Reus, al veure que la Generalitat, com deia el Tomàs, doncs, es mullava i posava recursos damunt de la taula, que l'Ajuntament de Reus va dir que sí. I llavors la disponibilitat d'aules allà no va servir per gaire cosa més que per despertar l'entusiasme dels assistents. I a partir d'aquí, doncs, moltes més coses que van anar passant. Sí, el projecte va tenir també anècdotes, no només persones que diguéssim que estàvem una mica ennuvolats. Vam d'haver desplaçats moltes vegades per tot Espanya, per Catalunya, evidentment, i fins i tot, alguna vegada, vam d'haver de sortir a França i a Suïssa. A França perquè vam voler veure com actuaven els francesos amb anys d'experiència en la formació de pilots. L'empresa és estatal, però està reservada en diversos llocs. Qüestió que vam agafar el cotxe i se'n vam anar fins a Tolosa del Llenguadoc. I quan vam acabar la reunió, molt amables, vam donar un cop d'ull a la indústria aeronàutica de Tolosa, i a l'acabar la reunió els pilots francesos ens diuen: escolti'm, si volen els baixem nosaltres a Reus, perquè sé que tenen l'aeroport i per tant agafem l'avió i els baixem en un moment. Doncs sí, si guanyem temps, agafem l'avió i baixem cap a Reus. I a l'arribar a Reus, aquesta és l'anècdota, ens trobem que ens esperen un escamot de Policia Nacional i un escamot de la Guàrdia Civil, perquè va resultar que l'avió era un avió del govern francès i ningú havia avisat que diplomàticament un avió del govern havia traspassat la frontera i havia aterrat a l'aterrada a Reus. Així d'anècdotes... Permetem una, jo crec que l'has d'explicar. Em consta que una de les reunions importants es va fer a l'àrea de servei del Penedès, de l'autopista. Sí, això ho sap molt bé una gran persona que està allà al darrere, que es diu Josep Maldonado, que ens va, encara que t'amaguis, t'he vist, ens va, com que vam insistir que volíem veure el president Pujol per ser el primer d'entregar-li el protocol al projecte, un llibrot, 4 tomos, i vam dir, escolta, hauria de ser de pressa i àgil com és el Josep Maldonado, ens va citar a les 11 de la nit a l'àrea d'autopista del Penedès perquè el president tornava cap a Barcelona d'una estada que havia fet potser a l'Alcamp. I a les 11 de la nit, molt poca gent a l'àrea de servei de l'autopista, naturalment, i la gent veu el president que s'asseia en una taula per rebre un tomos i parlar amb nosaltres, va ser tota una anècdota. El Josep Maldonado també li hem d'agrair moltes altres gestions que ens va fer amb el tema de la Generalitat de Catalunya. L'Andreu Pujol, que era la persona vinculada a la universitat, va tocar sobretot intervenir molt en la qüestió del pla d'estudis. Què oferia aquest projecte en relació als altres centres de formació de pilots que hi havia per Espanya, o a mi, no sé si per Europa, que abans comentava el Tomàs? Quin valor afegit, a part de la vinculació amb la universitat, quin valor afegit oferia aquest projecte en relació al sistema de formació de pilots que ja existia? Doncs per la carrera professional dels pilots els oferia un final més suau i menys traumàtic en el sentit de la brusca desinserció laboral. És a dir, fins que hi havia el títol universitari, els pilots, quan a la inspecció mèdica els hi trobaven els bufs cardíacs o la insuficiència respiratòria, que els deien, vostè ja deixi de volar i cap a terra.
I allò significava que aquell home havia de deixar de treballar i havia de deixar de fer allò que li havia agradat i havia de perdre de vista l'activitat laboral. Amb el títol universitari passa que quan se'ls diu que per raons mèdiques han de plegar, de pilotar, poden seguir treballant a terra en el negoci dels viatges, de l'automoció, de la gestió d'aeroports, de qualsevol activitat de les vinculades amb els viatges i la navegació aèria per tot el món. I l'altre aspecte és que el títol els donava també capacitat per treballar no sols en les companyies espanyoles, sinó amb totes les companyies del món, com passa ara. Ara hi ha pilots que estan treballant ben lluny en companyies que no són en absolut d'aquí. Si vols afegir alguna cosa? Vale. No, jo... Això que ho faria de diferent i també la qüestió de les pràctiques de vol. És a dir, l'aeroport de Reus era adequat, però a l'estiu, no tant com ara, però hi havia activitat. Era compatible fer-ho? Sí que era compatible, però era difícil. D'això ens en podria parlar el president de l'Aeroclub, que explicaria millor que jo els problemes que hi ha per compatibilitzar l'activitat de l'Aeroclub de sortida a la pista i enlairament, que quan la temporada turística és alta crea moltes restriccions a l'Aeroclub i les mateixes restriccions també les crea el CESDA. Per això el CESDA a l'estiu se n'ha anat al Guaire. Ja fa 2 anys que estan allà i em sembla que allà tenen bastantes més facilitats. Massa trànsit no hi ha al Guaire. No. El que se sent a dir. Però a l'estiu n'hi ha més, hi ha alguna altra acadèmia, també, ja hi ha competència allà, no sols hi ha el CESDA, hi ha alguna altra més, però els del CESDA són els primers que han revaloritzat l'aeroport del Guaire. I després hi ha una altra qüestió, que és que, clar, el context del sector de l'aviació aquells anys, ara en fa 25 o en fa 30, que és quan es van començar les gestions, que aleshores encara no coneixíem què era Ryanair, no coneixíem què era el low cost, és a dir, no sabien que això, almenys, suposo que la gent del sector podien intuir alguna cosa, però no estava en el debat públic aquest creixement que hi ha hagut del sector de l'aviació. I el que s'espera. El que s'espera. Suposo que se'n parlarà en les pròximes xerrades, d'això. És una professió de futur, aquesta. Jo també volia afegir alguna altra anècdota, per no fer massa avorrit. L'1 d'octubre del 98 es tanca a la base de Reus, els militars marxen i creiem que estem amb el projecte i creiem que és el moment d'aprofitar algunes instal·lacions de la base per fer l'escola. I per això, una vegada els militars fora, mitjançant amistats de la torre de control, entrem amb un arquitecte a la base i aixequem plànols de l'edifici de superficials, algú se'n deuen recordar, sobretot l'Enric, el president de l'Aeroclub, i vam creure que aquell edifici era molt aprofitable per posar l'escola que buscàvem. Resulta que fem la presentació del projecte i diem en una reunió que es va fer al Mercat, a l'àrea d'urbanisme de l'Ajuntament, diem que estem estudiant posar-ho a l'escola de superficials de l'Exèrcit a la base aèria. A la mateixa reunió va fer cap, suposo que avisat, el coronel jefe de la base aèria de Reus, que ens va esbronquejar, es diu? Esbroncar. Esbroncar, ens va renyar molt perquè gosàvem a posar a ocupar un espai militar de l'exèrcit de l'aire estratègic per a la defensa del país. I ja vam veure que no hi havia forma de pactar amb l'exèrcit. El bo va ser que al cap d'un temps, veient que el projecte avançava, el mateix coronel va venir a demanar a veure si es podia quedar
al CESDA, el que després va ser el CESDA, perquè la seva família estava molt bé a Reus i havia fet moltes amistats i que li sabia greu marxar de la ciutat. No va poder ser, no van poder atendre. Vols afegir alguna cosa? Sí. Bé, vull parlar una miqueta d'una persona que ja no hi és, que crec que és aquella persona a qui se li deu més. Reus li deu més, el CESDA li deu més. Molts dels noms que hem dit, evidentment hi ha un deute, però si parlem de màxim deute, doncs jo crec que és amb Joan Manuel Pérez Aumatell, que és l'impulsor màxim del centre de Reus, un apassionat de l'aire, un apassionat de la velocitat i un gran coneixedor de les novetats tècniques de l'aviació. Un cop el Joan Manuel va establir la sintonia amb l'Ajuntament de Reus, com hem comentat, Pérez Aumatell de seguida va aplicar les seves idees signant el conveni amb l'Aeroclub de Reus, que és una altra de les claus de passat, present i futur del CESDA. A més, dintre de l'Associació Espanyola de Pilots, encara llavors, va convèncer els que eren reticents a la ubicació a Catalunya del centre, els va convèncer i ningú li va gosar discutir res, perquè ell era els que més en sabia, el que tenia l'última tecnologia de l'amagació aèrea entre cella i cella i que la podia explicar i va acabar convencent a tothom. A més, va portar a Reus el Santiago Cid, el director de les operacions de vol, i a l'Emili Uriel, el que va ser gerent de la Fundació. Ja de bon començament va intentar aplicar les modalitats d'ensenyament de l'Embry Riddle, una escola americana a Califòrnia, en la qual ell hi havia treballat, coneixia bé, i ja dels principis ja ho va orientar cap a aquesta formació. Joan Manuel, com s'ha dit, va ser president de la Fundació, escollit en 1999, era pilot professional a Ibèria, darrerament vivia a Madrid, quan va venir a Reus vivia a Madrid. Era, a més, pilot aeri esportiu, tenia una avioneta a Sabadell, des de la qual s'enlairava i convidava algú de tant en tant, però a més era navegant, esquiador, addicte a la velocitat, addicte al motor, un empresari dinàmic, un home a l'estil americà també, en tot era llançat, decidit i de vegades potser una miqueta temerari, però gràcies a això el CESDA va poder arribar a anar assolint fites. Cal dir que el Joan Manuel era de Sant Pere de Torelló, Osona, i va ser qui va convocar la festa d'inauguració del CESDA, a la qual va assistir Jordi Pujol i l'alcalde Lluís Miquel Pérez. Cal dir també, que ara hi creu, ara anirem a la creu, Pérez Aumatell va ser denunciat a un jutjat de Reus per presumptes usos indeguts dels fons FEDER a la Fundació. D'aquesta denúncia, 8 anys després, al no trobar-se en cap indici ni cap delictivitat de les accions que el jutge va examinar, doncs es va arxivar el cas. No va haver cap prova inculpatòria. Ara, cal dir que Joan Manuel ho va passar malament, la seva família ho va passar malament, i que tot plegat, amb prou feines un any després, el Joan Manuel va morir de forma sobtada i inesperada. També podríem parlar de l'Emili Uriel i del Santiago Cid, però ja m'allargaria massa. En qualsevol cas, posat tot a la balança, per mi no hi ha dubte que a qui se li deu més el CESDA és a Joan Manuel Pérez Aumatell. Queda clar. Estem a punt d'acabar perquè vull també que si algú de la sala vol dirigir-vos alguna pregunta o algun comentari. Us vull fer dues preguntes. Vist amb la perspectiva del temps, vosaltres veu un moment que ja vau sortir del tema i tal, però creieu que el CESDA ha complert bé la funció per la qual va ser creada? Home, i tant, i tant. I això gràcies potser a tots els que van intervenir, que són moltíssims per a la seva creació, però el que estem celebrant avui, el que estem memorant, és els 25 anys. I per tant hi ha hagut una direcció del centre que ha aguantat fermament innovant quan ha calgut, hi ha hagut un gerent de la Fundació
rego, i l'Ajuntament de Reus, que han passat, tots els ajuntaments que han passat des de llavors, han cregut en el projecte i l'han recolzat a totes. Falta potser explicar el per què els edificis que ara teniu d'on van sortir, el bolet. I és que no vam trobar a la ciutat prou espai, després de la fundació del Sant Joan, no vam trobar l'espai suficient que buscàvem per als alumnes i no un sol curs, sinó els cursos que havien de venir. I al comprar els terrenys del Pi de Bofarull havíem de construir, era un lloc, no hi havia ni la variant actual, ni la rotonda que hi ha ara per l'entrada, no hi havia ni elèctric, no hi havia forma de connexió elèctrica, no hi havia connexió d'aigua, no hi havia desaigües i, per tant, tots els professionals de la ciutat es van mobilitzar amb una rapidesa extraordinària. I per això se'n vam anar fixant-nos en les àrees de servei de les autopistes de França, ens vam fixar que hi havia uns mòduls de construcció prefabricats que funcionaven força bé a França i vam investigar qui eren. Ens van dir que era una empresa líder a Europa en aquells moments que estava a la Vendée, a la Roche-Sillon, que es deia Nifcunyó, es diuen, vaja, i que potser sí que els hi podia interessar construir els mòduls que avui encara estan dempeus. I se'n vam anar, vam fer els 800 quilòmetres fins allà dalt, fins en un dia vam enllestir el pressupost i el projecte que ja portàvem entre mans fets pels arquitectes d'aquí i vam triar fins i tot els acabats. I al cap de 3 mesos, el dia que va arribar el primer mòdul era un drama perquè havia plogut i allò era un fangar extraordinari. No es podia moure ningú i els camions tiraven endavant i enrere i no es podien... perquè els mòduls pesen, naturalment. I havíem fet 800 quilòmetres per baixar fins aquí, però en 3 mesos va estar llesta la construcció i em sembla que encara aguanten. Aguanten? Deia el Tomàs que satisfacció per la feina feta i Andreu, ja per acabar, cap on creieu que ha de tirar això del CESDA? Perspectives de futur, què haurien de fer per reformar un bon futur? Bé, el primer seria escoltar els professionals, escoltar els propis treballadors professors del CESDA, escoltar el sindicat de pilots, llegir molt, com feia el Jaume Manuel, que llegia revistes en anglès una cada dia, i plantejar-se també que la conquesta de l'espai aeri ja s'ha començat, fa més de 100 anys que hi ha l'aviació i que els límits no existeixen. Aquí pràcticament sí que l'àmbit és infinit, l'espai és infinit i a partir de l'atmosfera venen altres capes i venen altres constel·lacions i realment la idea inicial d'aire i de l'espai sí que és la projecció cap al futur. El present ja és altra cosa, però el futur, pels que hi arribin, serà difícil. Jo, en qualsevol cas, sí que també m'afegeixo a donar les gràcies al personal del CESDA, al personal de l'Ajuntament, als professors, als alumnes passats, presents i futurs, que des del Pi de Bofarull podran projectar-se al món, s'estan projectant ja als 5 continents. I dir també que el projecte, com ja ha dit també el Tomàs, havia tingut detractors i havia tingut persones molt escèptiques i que una frase així per resumir aquest ambient hostil en el qual va créixer, deien que aquest Centre d'Estudis Superiors de l'Aviació potser faria volar coloms, però no avions.
i va fer volar avions. Tenim una mica de temps per si algú de la sala vol preguntar als dos ponents qualsevol cosa o algun comentari, si algú s'anima. El regidor. Felicitar-vos per la vostra intervenció. A més, jo en tinc un record molt bonic del CESTA, a l'època de la ràdio, perquè, entre d'altres coses, el Tomàs em va encarregar de presentar l'acte inaugural amb el president Pujol l'any 2004, de les instal·lacions. Per tant, quines coses té la vida que anys després puc formar part de l'equip de l'Ajuntament que participa activament del CESTA. Heu explicat que va costar convèncer la gent. És evident que l'oasi d'aquella època, gairebé irrepetible, ho va facilitar a nivell polític. La societat civil, que com sempre s'hi va sumar, i aquí també vull destacar el paper de la cambra. També, com és lògic, els mitjans de comunicació, que quan va convenir van ser crítics, però en aquella època, i això també ho comparo molt amb l'època actual, s'alineaven molt amb els projectes de ciutat, i jo això ho vaig viure a Ràdio Reus, amb el Quico, amb el Josep Maria Àrias, de manera absolutament incondicional, al costat d'un projecte d'aquesta envergadura, però potser el que sorprèn més, Tomàs, Andreu, és l'entusiasme dels pares i de les mares que volien matricular els seus fills a una escola que no existia i amb un preu, amb una matrícula que és elevada, no? Jo voldria que parléssiu una miqueta d'aquesta experiència d'interlocutar amb aquests pares, amb aquestes mares, amb el seu neguit, amb el seu interès, també amb el seu entusiasme, això que explicàveu, intentant parlar ells, prendre la iniciativa de parlar amb la gent de la Generalitat, com va anar tot aquell procés i com d'important va ser precisament veure que hi havia massa crítica d'alumnes, de famílies que apostaven pel centre, no? A veure, el projecte... Aquí són dos, a part del moderador i presentador, aquí són dos, el doctor Andreu Pujol i jo, però la relació de gent vinculada que va fer possible tot el projecte és tan gran que algú voldrà anar a veure el partit de futbol del Barça i no hi seria temps. La relació existeix i, si em permets, després te la donaré, regidor, perquè el CESDA guardi una relació. És una petita memòria que han fet tant l'Andreu Pujol com jo, la tinc aquí i per tant us la dono després. Els pares van jugar a carta, home, és de les satisfaccions que un té és que al cap d'uns anys d'haver sortit la primera promoció se't presenti alguns pares amb els seus fills, una filla en aquest cas, que estava treballant ja de pilot en una companyia aèria africana i que aquesta primera generació, algun fracàs també, hi va haver qui va convèncer els seus pares de que volia ser pilot i quan va haver acabat, doncs els va dir, no m'agrada això. I com dius tu, com deies, l'import no és a l'abast de tothom, encara que és molt més econòmic que siguessin de desplaçats en algun altre lloc. És veritat que ja va haver molta gent involucrada i, repeteixo, no llegiré ara, perquè m'ho he hagut d'apuntar per fer memòria, totes les persones vinculades, però que és un esforç col·lectiu, no un esforç individual, tant de la societat civil com de la universitat, com dels col·legis de pilots, com de les administracions de la Generalitat, de la Diputació, etc. Dir també que en l'esforç hi van col·laborar alguns aspirants a pares d'alumnes i van ajudar a crear la societat DAERM, Desarrollo Aeronáutico del Mediterráneo, que era una condició d'entrada de capital privat que va treure's del cap l'Andreu Mascollell. I bé, es va fer algun intent amb gran capital, per exemple, el Juan Abelló, descendent de Reus, i que venia amb avioneta a Reus, però no va declinar. També amb alguna línia aèria, i això era en un moment en què ni la Generalitat ni l'Ajuntament havien concretat la seva aportació material, tampoc va anar bé això, i també es va fer un intent a la Caixa i ens vam entrevistar amb el senyor Samaranc, allà a l'edifici aquell de la Diagonal,
però no va anar mai a la reunió per alguna absència i, total, de gran capital no va entrar ningú, va entrar petit capital. Gent amiga dels promotors, gent amiga del Joan Manuel Pérez Aumatell, gent amiga de l'Emili Uriel, petit accionariat local, algun pilot, algun aficionat i algun pare d'alumne. Algun pare d'alumne que va voler recolzar materialment el projecte. De DERM val a dir que va subministrar totes les avionetes fins a la 7a, ara no ho sé, això ja l'actualitat, però que les avionetes eren Diamond, que era un model que va triar el Joan Manuel Pérez Aumatell, que ningú li va discutir, com els simuladors eren simuladors Alcim, també francesos, com les construccions, i que ho va fer tot amb consens dels pilots, del col·legi de pilots en aquella època. Tot això va anar a parar al campus del Pi de Bofarull i era l'aportació material de DERM a la Fundació. El problema, de tota manera, va venir en què aquestes expectatives de DERM, de poder ser una start-up o un spin-off, perquè era un ensenyament universitari on es feia recerca, i hauria pogut donar per crear una empresa. El fet és que la Fundació va incomplir el contracte amb DERM, és a dir, va deixar de pagar els lloguers, va deixar de pagar el manteniment del bar. Total, que es va tirar d'advocats i es va anar a les raons dels advocats. Afortunadament, hi va haver seny i no es va tirar, no hi va haver sang al riu. La sang es va quedar amb un hematoma, no va haver hemorràgia. I els advocats van aclarir la situació i es va poder cicatritzar el tema sense que hi hagués una crisi que perjudiqués el CESA. I en DERM hi va participar bastanta gent vinculada i pares d'alumnes, dic perquè les ganes que tenien eren notables. A banda d'això, cal recordar que els costos de l'ensenyament són bastant cars, això ens ho diria molt bé la doctora Casamitjana o qualsevol dels docents actuals, i el fet és que sí que hi ha bastantes beques que permeten disposar dels diners i amb uns interessos mínims o nuls i que després ho retornen en haver acabat la carrera, no abans. És a dir, hi ha unes facilitats econòmiques per poder pagar les matrícules que realment no són barates. Cal que hi ha una altra paraula demanada per allà? No? Permetem una altra anècdota. Si no, tira. El doctor Pujol me l'ha fet recordar de la visita que vam fer el Joan Antoni Samaran com a president de la Caixa. Una visita que aquí es veu la influència dels pilots, la va concertar el Carlos Romero, pilot d'Ibèria, amb un vol entre Mallorca i Barcelona que portava com a cliente, com a usuària, la senyora Mercedes Salisachs, i la va convèncer que quan estàs dalt i voles, els pilots són els amos, són els caps de govern. I la va convèncer que parlés amb el seu marit perquè hi havia un tema molt interessant que havia de conèixer i li interessava a la Caixa. Un dia vam concertar l'entrevista a l'àtic de la Caixa amb el senyor Joan Antoni Samaran per demanar-hi diners i vam anar l'Andreu Pujol i el mateix i el vam notar un pèl nerviós. Era a la 1 del migdia i al final, després de la introducció i d'explicar-li tot això, ens va dir, escolta'm, perdoni, és que avui estic nerviós. Dic, home, ja ho hem vist que està nerviós. Que passa alguna cosa? Dius, sí, és que ara mateix, a les 2, s'anunciarà el casament d'una empleada de la Caixa, una noia que treballa aquí a la Caixa, que es diu Cristina de Borbón, amb el senyor Iñaki Urdangarín. Qüestió que la conversa no va anar més enllà i la Caixa no va participar mai del projecte.
Per culpa de la monarquia. Bé, si no hi ha res més... Hola, bona tarda. Soc Cristina Casamitjana, la directora del CESDA, i en nom de tots els treballadors, dels més de 800 estudiants que han passat pel CESDA, fer un reconeixement públic d'aquest inici, que no va ser fàcil, però que sense vosaltres avui no seria un projecte d'èxit i no estarien els alumnes anant per tot el món presumint que són estudiants del CESDA i aconsellant a tots aquells que els hi pregunten que el millor lloc on poden estudiar és el CESDA. Gràcies per tot l'esforç i gràcies per estar aquí avui. Doncs em sembla ja podem acabar aquí, això no, que hi ha més paraules. Hi ha més paraules? Se sent? Sí? Sí. Continuant amb la Cristina, m'agradaria posar amb aquesta bola que va començar petita i s'ha fet gran, una mica posar números, no? Aquests 800 alumnes que s'han graduat ja són pilots. El CESDA en aquest moment té 13 avions, la majoria són Diamond, 4 simuladors, un d'ells Airbus 320. El CESDA es volen 6.000 hores de vol a l'any, dels quals 2.000 es fan al Guaire, però els 4.000 es fan a l'aeroport de Reus, i 2.000 hores de simulador. Això és una miqueta el que es fa. Es graduen cada any i es matriculen 36 alumnes. Aquest any la promoció de primer, el 40% eren noies, per tant, una promoció molt interessant que es faci aquesta equitat, i s'autofinancia. Vull dir, no rep subvencions públiques des de fa ja uns 13 anys. Per tant, són números interessants d'aquesta bola que s'ha fet. La nota de tall d'aquest últim curs, de primer, per entrar al CESDA ha sigut del 8,4. Perdoneu, les xifres ajuden a entendre la dimensió de les coses. Aquella universitat de l'aire i de l'espai, es deia, ho deia per allò que deia abans, mirada de futur del doctor Andreu Pujol, el projecte inicial que van portar els pilots en deien Universitat de l'aire i de l'espai. O sigui que, senyor Baixes i companyia, comenceu a mirar els coets de l'Elon Musk o alguna cosa així, a veure si hi ha alguna possible sortida. Per més a banda, ho deixaríem aquí, no sé si el regidor pot fer l'última paraula. En tot cas, moltes gràcies a tots per l'atenció i per l'assistència. Endavant, Josep. Moltíssimes gràcies al Francesc Domènech. Buscàvem un presentador en paraules del Tomàs Grandet, però sobretot el Quico, que és una grandíssima persona, és un magnífic professional, coneixedor profund de moltes de les històries del món de Reus en aquest tombant de segle, del 20 al 21, i que evidentment va conèixer, va viure, informativament parlant, tota la gènesi del CESDA. Per tant, Quico, moltíssimes gràcies. I tant el Tomàs com a l'Andreu, recordant els pioners del CESDA, molt oportuna, Andreu, la referència al Pere Taumatell en aquest cicle, en tots aquests actes. Hi haurà també moment per recordar els altres pioners del CESDA, sense els quals res de tot això seria possible. Però tenim una distinció que és la màxima distinció que atorga el CESDA. Jo li demanaria a la Cristina Casamitjana, que ha fet una intervenció meravellosa, que ens expliqui la simbologia d'aquestes avionetes Diamond, que són les que donem a la gent important vinculada al CESDA. Sisplau, Cristina, si tens un moment, que abans en parlava l'Andreu, aquelles primeres avionetes que eren Diamond. Doncs, sisplau, si pots venir cap aquí i ens expliques, com et deia, la simbologia de les Diamond. Gràcies. Bé, bona nit a tothom. El CESDA es caracteritza per tenir una flota d'avions el més moderna i més excel·lent possible, perquè si no tenim màquines excel·lents, les persones costa més que siguin excel·lents, no? Quan sumem màquines excel·lents amb persones excel·lents, fem que tot el projecte pugui enlairar-se amb una fiabilitat i amb poques turbulències com cap altre projecte.
Llavors, com molt bé ha dit, el doctor Pujol es va, en aquell moment, quan es van comprar les primeres avions, pensin que quan van començar els estudiants a cursar primer curs, que com molt bé han explicat, seguim encara primer curs sense volar, comencen a volar a segon, el primer curs el van fer als baixos de la residència de la Fundació de la residència Sant Joan. Però no teníem cap avió, és a dir, teníem 31 alumnes que estudiaven una carrera per ser pilots i no teníem avions. S'havia de tenir molta confiança per poder invertir tants diners i tants recursos, alguns inclús havent esperat 1 i 2 anys, havent fet altres carreres, començant altres carreres per fer temps i poder després incorporar-se al CESDA quan comencés. I aquests avions que van arribar per fi al segon any, que és quan hi ha els alumnes que deien de veritat que volarem algun dia, doncs van ser avions Diamond, unes DA-20 i unes DA-42, i avui volem fer lliurament de les avionetes en maqueta, no en gran, maqueta en petit, però les oficials de Diamond, que són amb les que vam començar amb vosaltres. Demanaríem, sisplau, al Tomàs i l'Andreu que es posin aquí al davant i també a l'Òscar Subirats i a l'Enric Morralla, que són l'altra gent de Reus que participen activament de la gestió del CESDA, juntament amb el Josep Maria Atzerà, el gerent, un home, gerente responsable és el títol, un home que ha superat totes les turbulències imaginables sense pujar mai en cap avió, que també té molt de mèrit. Doncs, sisplau, poseu-vos aquí davant.